Bona tarda a tothom. Bona tarda. Comencem? Ja ens han tallat el carrer, ja podem començar. Benvinguts i benvingudes a la trobada número 71 dels divendres davant l'antiga presó de Tarragona per exigir la República Independent de Catalunya i la democràcia i llibertat que es mereix un país del primer món. El grup de treball de l'antiga presó de Tarragona, dels CDRs, donem les gràcies a totes les persones que participem i fem possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte pedagògic, amè i de lliure expressió. No ens cansarem de recordar els cops que sigui necessari que és un acte de lliure expressió, ja que no rebem cap aportació econòmica ni tutela de ningú. Suposem que aquesta és la gràcia i és el motiu pel que no hem de pagar ningú cap tipus de contraprestació en cap moment. Us recordem i demanem que en qualsevol moment intervingueu o participeu en l'acte. Ens agrada la llibertat d'expressió i tothom té dret a participar. Recordar-vos que la nostra tasca com a CDRs és treballar per la República Independent de Catalunya des del poble i no oblidar que sols el poble salva el poble. Creiem que de cada vegada està més clar. Aquí davant, al costat, Òscar, hauràs de canviar el guió. Tenim la caixa de resistència que serveix i servirà bàsicament per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. L'anirem passant de guardiola per si algú vol col·laborar.